Recollen mai i sectors, celebren els 25 anys sense interrupció el Joan de Gran al Nadal de l'Espluga de Francolí. Després de molts quilòmetres de qüestió i milions de cola i pintres, anunciem la nostra retirada i deixem pas lliure a aquestes noves generacions que venen emprenent força. Us donem les gràcies pel vostre suport i fins sempre. Stop.